Bona tarda a tothom. Iniciem la segona roda de premsa de la jornada electoral, en aquest cas per informar del primer avanç de participació corresponent a la 1 del migdia. Fins ara la jornada electoral ha transcorregut amb total normalitat un cop constituïdes el 100% de les meses electorals. Pel que fa a les dades de participació total a Catalunya, en aquests moments, com dic, a la 1 del migdia hi ha un 24,78% de participació. L'any 2006 va ser del 25,49%. He dit el conjunt de Catalunya. Pel que fa a la circumscripció electoral de Barcelona, la participació a la 1 del migdia ha estat del 24,75%. Les darreres eleccions al Parlament de Catalunya l'any 2006 va ser del 25,58%. Pel que fa a la circumscripció electoral de Girona, la participació ha estat, fins a la 1 del migdia, del 26,55%. L'any 2006 va ser del 27,32% a la mateixa hora. Pel que fa a la circumscripció electoral de Lleida, la participació ha estat, fins a la 1 del migdia, del 23,40% i a les darreres eleccions al Parlament de Catalunya la participació a la 1 del migdia va ser del 24,26%. En conclusió, per tant, ens movem amb uns índexs de participació similars, molt similars a la 1 del migdia, repeteixo, en comparació a les darreres eleccions al Parlament Nacional, és a dir, al Parlament de Catalunya. A partir de les 6 de la tarda els tornarem a informar de les dades del segon avanç de participació i d'altres incidències que s'hagin pogut produir, si fos el cas. Estic a la seva disposició per qualsevol pregunta, qualsevol consideració que vulguin formular. Hi ha alguna qüestió? Bé, doncs a les 6 de la tarda, com dic, hi haurà la següent roda de premsa per tal d'informar del segon avanç de participació. Moltes gràcies.